La bicicletada popular entre Jesús i Aldover, que va transcórrer per la Via Verda, va donar el tret de sortida a la quarta edició de la Setmana de l'Activitat Física i la Salut de Jesús. Van participar desenes de persones en una jornada en la qual l'objectiu va ser fomentar els hàbits de vida saludable mitjançant l'esport. Això ho organitza la MD de Jesús i col·laborem les entitats del poble i, evidentment, doncs, el Club Ciclista, com és el club que fa l'activitat de les bicis al poble, doncs, avui li toca col·laborar. Durant aquests dies, Jesús acollirà diverses activitats aptes per a totes les edats per tal d'inculcar que l'activitat física és clau per gaudir d'una bona salut. Entre totes les entitats del poble muntem una sèrie d'activitats, de xerrades, proves esportives, menús saludables, la gent podrà practicar pàdel, baix esportius, birles, un munt d'activitats totes enfocades a l'activitat física i la salut. L'entrega de premis als esportistes jesusencs que han obtingut podis o han sigut finalistes en competicions durant el 2017 clourà la setmana d'activitats.